Bon dia. Comencem el ple extraordinari amb un punt únic, que és el sorteig dels membres de la taula electoral per a les pròximes eleccions generals del 23 de juliol. Sorteig que s'ha realitzat en el programa IDACELEC del Padró, i res, simplement passe a llegir els elegits per sorteig per a la taula electoral. Com a president estarà José Ramón Llorens Ferri, com a president suplent primer estarà Sheila López Rodríguez, president suplent segon Ricardo Martínez Agustí, vocal primer Sara Bertomeu Banyuls, com a vocal primer suplent Pedro Alfaro Esteban i com a vocal primer suplent segon Ana María Vega Torres. I si són els membres, i així darrere hi ha més. Vocal segon seria Tamara Immaculada Climent Fuentes, vocal segon suplent José Carlos García Llora i vocal segon suplent segon seria María del Carmen Gallà Gómez. Estos serien els que han llegit en el programa i els que serien els membres de la taula electoral. I sense més punts de l'ordre del dia, alcem la sessió. Moltes gràcies. Disculpa, me posar la cámara que...